Atès que aquest any es commemora 80 anys de l'acabament oficial de la Guerra Civil, tombant un sistema democràtic republicà i donant inici a l'etapa del franquisme, atès que el franquisme va suposar a l'Estat espanyol una pèrdua de drets i llibertats de la societat, amb la repressió i execució de milers de dissidents republicans i antiautoritaris, així com la persecució i la pressió social cap als familiars dels dissidents. Atès que des d'aleshores fins a l'actualitat sempre han existit entitats i col·lectius de caràcter feixista i autoritari, però sempre representant una part residual de la societat. Atès que a les nostres comarques s'havia viscut una disminució molt important d'agressions per part de l'extrema dreta i feixistes des dels anys 90, atès l'augment d'agressions per part de grupuscles feixistes que hi ha hagut a Catalunya des del 2017 i especialment el 2018, on segons dades oficials del conseller d'Interior Miquel Buch, des del maig fins al juliol de 2018 hi ha hagut 178 atacs ideològics, la immensa majoria provenents de sectors neofeixistes i d'extrema dreta. Atès que aquests grupuscles han augmentat la seva activitat d'atac sense que les detencions i les condemnes hagin sigut efectives per fer disminuir aquestes agressions, atès que aquestes agressions són sempre unidireccionals i motivades per una ideologia d'odi a la diferència política i ideològica o per motius xenòfobs i masclistes, atès que entenem que hi ha recursos per expressar totes les idees legítimes de manera democràtica i sense ús de violències i d'imposicions autoritàries, però sempre partint de la defensa de la Declaració dels Drets Humans, valor inqüestionable en una democràcia real. La coordinadora antifeixista de la Garrotxa demanem que Olot es declari formalment municipi contra el feixisme i el racisme i en favor de la convivència en la diversitat. Que l'Ajuntament promogui actes per la memòria històrica del municipi i defensi els valors de la democràcia, la justícia universal, els drets humans, socials i laborals, així com els valors de la diversitat cultural, religiosa o de gènere que disposem al nostre municipi. Que l'Ajuntament denegui l'ús d'equipaments públics i la via pública a col·lectius i formacions polítiques que incitin a la discriminació racial, ètica i cultural de gènere o polític, així com a entitats que facin enaltiment del franquisme, el nazisme, el racisme o mostres d'odi al qui no pensa de la mateixa manera. Que l'Ajuntament prioritzi una campanya permanent de neteja de propaganda d'activitats que incitin la discriminació racial, ètica, cultural, de gènere o de qualsevol altre tipus, evitant així que a les ciutats s'hi trobin pintades, cartells, adhesius o fulletons publicitaris discriminatoris. Que l'Ajuntament, amb els recursos que disposi, faci el possible per prevenir i actuar a la identificació dels individus que exhibeixen simbologia feixista o preconstitucional a l'espai públic, o que facin activitats o propaganda d'activitats que inciti a la discriminació racial, ètica, cultural, de gènere o ideològica. Que l'Ajuntament condemni formalment tots els actes públics i declaracions que facin apologia del racisme, de la xenofòbia, dels genocidis o de la discriminació contra els drets humans, valor els quals són totalment incompatibles en una democràcia real i rebutjables per la societat. Que l'Ajuntament, davant de qualsevol agressió feixista, racista, masclista o LGBT-fòbica a la ciutat, faci una denúncia pública i personal de suport a les persones agredides i faciliti els mitjans a l'abast pel suport i reparació de danys físics i morals causats a la persona agredida, valorant la possibilitat de personar-se com a acusació popular en aquest tipus de casos. Molt bé, moltes gràcies, senyor García. Sí, gràcies, senyor alcalde, i gràcies per presentar avui aquesta moció al ple de l'Ajuntament. Votarem favorablement. Comentar que Europa ja fa anys que l'extrema dreta està creixent, a d'altres punts del món està passant exactament el mateix, arriben a governar, tenim l'exemple molt recent del Brasil. A casa nostra les eleccions d'Andalusia, que han permès la formació d'un govern tripartit de dretes i d'extrema dreta. Comentar que abans, temps no gaire llunyans, semblava que posicions com aquesta eren més fàcils de contenir si hi havia voluntat, perquè la via d'arribar a la gent tradicional eren diaris, ràdio i televisió,
cosa que si els propietaris, si fossin públics o privats, ho limitaven o ho impedien, arribar a la gent a aquest tipus de posicionament serà més difícil. Per desgràcia, avui en dia amb les xarxes socials aquesta possible limitació no existeix. Tenim un accés i una difusió de les seves propostes que, per desgràcia, ho faciliten molt, no?, el seu missatge. I el perill, d'alguna manera, a vegades tampoc és si tenen més o menys suport, sinó que a vegades el seu discurs i les seves propostes, per desgràcia, el que fa també és arrossegar d'altres partits, com està passant amb el PP, com està passant a Ciutadans, que els està arrossegant completament a posicionaments també de dret extrem o d'extrema dreta, no? Jo diria que una de les raons, segur que no és l'única, és que el procés de globalització i de crisi econòmica el que ha comportat és una dissolució de l'estat del benestar, una societat cada vegada més desigual, on la precarietat laboral afecta moltíssima gent, els joves sobretot pateixen aquesta situació, una manca de perspectives de futur que provoquen i aquesta situació, i aquesta mena de globalització ha comportat perdedors i guanyadors, no? I llavors, per encarar, diguéssim, aquest problema, entenem que també cal afrontar aquesta problemàtica, refer d'alguna manera l'estat de benestar i donar millors condicions i seguretats als nostres ciutadans, si no serà molt difícil poder-ho solucionar. Simplifiquen molt el missatge i és molt fàcil el que fa aquesta gent. Al final l'únic que diuen és que tots els problemes, el problema és l'altre, l'estranger, no? És molt fàcil per ells i molt difícil contrarrestar moltes vegades aquest discurs. Amb la moció, perquè després nosaltres presentem una moció contra la criminalització dels joves menors que arriben sense i estan sense família, n'hi ha dos punts que són, entenc, complementaris amb el que també vosaltres dieu i que serà una mica un segur i l'altre em sembla que és complementari. Un és declarar el municipi d'Olot lliure de xenofòbia i racisme, que proposem, i el dos és comprometre l'Ajuntament a personar-se com a acusació particular contra els veïns i veïnes del municipi que hagin comès delictes d'odi. Em sembla que també complementaran, almenys el segon, d'alguna manera el que avui vosaltres proposeu i que hi donem suport. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Lluís Riera. Endavant. Bé, de la mateixa manera que l'anterior ple, enmig de la moció que feia suport a la vaga feminista, nosaltres vam demanar un compromís de ciutat, no?, davant d'aquest tipus de situacions. Agraïm que avui sigui la societat civil organitzada qui estigui aquí i que sigui ella qui ho presenti en aquest cas. I per nosaltres és un goig i ens vanagloriem que hi hagi una sala tan plena de dignitats avui. També volem aprofitar una mica, i aquí som, doncs, refermar el nostre compromís. En aquest cas és un compromís de lluita. Nosaltres ens declarem contraris al racisme, al masclisme, al feixisme, a la xenofòbia, a la LGTBI-fòbia, i evidentment nosaltres estem a favor de la diversitat, d'una societat plural, inclusiva, i és per això que hem buscat una mica el bo, perquè hi havia una sèrie de punts que en diferents grups generava una mica de dubte, a veure la possibilitat de quin tipus d'eines teníem i que podíem utilitzar per poder fer això. I buscant el bo, pel que fa a l'ordenança de convivència i via pública, al capítol 2 hem trobat
aquests punts els llegiré a l'article 7, que parla de normes de conducta. El punt 1 és que es prohibeix a l'espai públic tota conducta de menyspreu a la dignitat de les persones, així com qualsevol comportament que fomenti l'odi racial o religiós, atenti a la convivència i a la cohesió social o de caire discriminatori, sigui de contingut xenòfob, racista, sexista, homòfob i de qualsevol altra condició o circumstància personal, econòmica o social, realitzada de fet per escrit o de paraula, mitjançant insults, burles, molèsties intencionades, difusió de rumors infundats que afectin a un col·lectiu concret, coacció psíquica o física, agressions o altres conductes vexatòries. El segon punt, les conductes descrites en l'apartat anterior tenen especial gravetat quan van adreçades contra persones grans, menors, persones amb discapacitats o altres col·lectius especialment vulnerables, així com tots els col·lectius amb un alt factor de risc d'esdevenir exclosos i marginats socialment. I tres, els organitzadors de qualsevol acte públic de naturalesa cultural, festiva, lúdica, esportiva o de qualsevol altra mena han de vetllar perquè durant la seva celebració no es produeixin les conductes descrites en els apartats anteriors. Si amb motiu d'aquests actes es realitzen les esmentades conductes, els organitzadors ho han de comunicar immediatament als agents de l'autoritat. Creiem que basant-nos en aquests articles sí que podem beneficiar, sí que podem adquirir el compromís pel que fa als punts 3, 4 i 5 quan parlem de la relació en l'espai públic. I finalment també volem trencar una llança a favor que per tot això, a part del compromís que farem avui aquí, que entenc que serà un compromís de consens i de forma majoritària, ens cal una coordinació, ens cal un compromís, ens cal arromangar-nos i creure'ns-ho, i per fer tot això que cal és treballar en tots els fronts per erradicar qualsevol tipus de forma d'odi per la manera de ser, de creure, d'estimar, de voler o de sentir, i que és evident que el que cal és eliminar tota forma de classisme, tota forma d'odi en cada una d'aquestes diferents formes de feixisme que tenim, i que davant del feixisme volem trencar una llança a favor perquè ens trobin actives, coordinades, fermes, decidides, amb el puny tancat i alçat, i que davant del feixisme només ens hi trobaran enfront. El feixisme és el combat, i volem recordar la frase mítica de no passaran, i aquí som, trencar una llança a favor de la forma catalana pròpia, que és no passareu. Molt bé, moltes gràcies, senyor Guix. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Agrair també les paraules de la coordinadora que hagi presentat avui aquesta moció aquí en el ple. De fet, el PSC, el nostre partit, des de la seva fundació en plena clandestinitat pel feixisme, doncs, sempre, pel franquisme, sempre hem estat uns ferms lluitadors contra el feixisme i contra l'odi racial i contra la discriminació de gènere. Per tant, això forma part de la nostra ADN com a partit polític en aquest sentit, no? Per tant, i a més, per lluitar per aquestes llibertats i per lluitar per aquesta lluita social, molts companys, doncs, van perdre, doncs, la seva llibertat, i alguns van perdre inclús la vida per poder aconseguir les llibertats democràtiques, no? Ens preocupa actualment l'avançament que està fent en alguns països mundials, doncs, les tesis feixistes, com és Estats Units, Brasil, alguns països àrabs i també alguns països d'Europa, que alguns partits, doncs, de l'extrema dreta estan avançant. També el cas recent d'Espanya, que esperem que això no es consolidi. Per tant, doncs, nosaltres estarem totalment a favor d'aquesta moció, i també sàpiguen que lluitarem a través de la Internacional Socialista per intentar lluitar contra el feixisme a nivell mundial. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyora Bernades. Endavant. Alcalde, bé, deia gràcies. No farem cap descoberta. De fet, a l'Estat espanyol i als Països Catalans el feixisme no va morir amb el dictador. Va quedar absolutament latent, com un virus resident, i va buscar, i està buscant sempre, totes les escletxes que pugui per reaparèixer. L'extrema dreta feixista té el monopoli de la violència, del masclisme, de la xenofòbia, de la LGTBI-fòbia, i el més trist és que el nostre país actuen amb molta o tota impunitat, i per tant nosaltres no estarem mai amb els que blanquegen el seu discurs ni tan sols ni tampoc la seva acció.
Lamentem profundament que a ple segle XXI s'hagi de presentar una moció com aquesta, però també agraïm profundament que la coordinadora antifeixista de la Garrotxa faci aquesta moció, perquè de fet el virus no s'acaba de lluitar contra ell fins que s'elimina del tot. I per tant estem absolutament d'acord amb tots i cadascun dels punts de la moció i per qualsevol ajuntament democràtic fer aquesta feina hauria de ser una tasca que no generés cap tipus de dubte i per tant, doncs, com no pot ser d'una altra manera, votarem a favor de la moció. Molt bé. Bé, en nom de l'equip de govern doncs, també anunciar el nostre vot a favor. Estem clarament convençuts, estem clarament decidits a lluitar contra el racisme, estem absolutament convençuts i absolutament decidits a lluitar contra la discriminació, contra l'odi, i estem realment preocupats perquè veiem que a nivell d'Espanya hi ha determinades formacions que en aquests moments tenen un discurs que és clarament contrari a tot això que hem estat comentant. Per tant, el nostre vot serà a favor, l'aprovació de la moció serà per majoria, per unanimitat, i l'única consideració que, sí, que jo vull posar sobre la taula en la idea aquella de dir aprovem mocions però volem ser responsables amb la seva aplicació, no volem aprovar mocions perquè quedin només purament guardades, sinó que s'han de poder-se aplicar. Sí que els anuncio que partits que puguin estar legalitzats i que realment tinguin un discurs molt semblant a aquests, i estic segur que tots se'ns acudeixen exemples, em comprometo que quan ens demanin espai o així, a reunir la Junta de Portaveus i a parlar-ne doncs, amb la gent de la Junta Electoral, ara que en aquests moments doncs, hi ha processos electorals, perdó, amb la Junta Electoral, perquè en aquest moment hi ha processos electorals, hi ha determinades imposicions i que per tant entre els portaveus en parlem i mirem quina és la solució que s'ha de prendre perquè és possible que vinguin doncs, determinades obligacions en el cas aquest d'aquest temps que ens toca viure i dels partits que tots estem pensant. Però el compromís és absolut en lluitar contra el racisme, el compromís és absolut en lluitar contra qualsevol mena de discriminació, el compromís és absolut en lluitar contra l'odi i per tant posarem el nostre vot a favor d'aquesta moció. I dit això, senyora Tamara Bartolomé, si vol dir afegir alguna cosa, vol dir alguna cosa més? Doncs ho posaríem a votació perquè encara que ja sé el resultat, prefereixo que sigui que es demostri. Vots a favor? L'aprovaríem doncs, per unanimitat.